El torneig de 3x3 de bàsquet ha estat una de les darreres activitats de Festa Major d'enguany, una celebració que, tot i el mal temps, va aconseguir complir pràcticament amb tots els actes organitzats. La Festa Xica ha estat la gran sorpresa. Els nens aquí són un èxit per la Festa Major, la seva Festa Major ha funcionat molt bé, i la resta també. Crec que hem tingut una qualitat esplèndida amb un grup de jazz de Madrid, el Moisés Sánchez i la Yoyo Cuesta, i després la resta ha funcionat força bé, el Kiko, el Celio, el Peret, el Bongo Botraco, l'espai de Vilamarina ha estat molt animat, i jo crec que la gent, dins de que el temps ha permès, s'ho ha passat força bé en aquesta Festa Major. També jo diria que la gran novetat és l'aparició dels castellers d'una manera important dins de la Festa Major, i que estic segur que els anys vinents aquesta aportació serà més forta i més important, perquè apostarem per això. Altres activitats tradicionals, com ara el correfoc, els gegants o el concert coral, també van reunir molt de públic. Per la seva banda, la Mamullada va ser un dels actes més concorreguts, tot i el mal temps. A més, està previst que una de les noves propostes de Festa Major, la Revetlla amb Havaneres a la Platja, es torni a incloure dins el programa de l'any vinent.